Avui el que hem fet és aquest reconeixement a totes i cadascuna de les persones usuàries dels tallers i de la gimnàstica de la gent gran. A la Llagosta tenim prou de 400 persones grans fent activitats amb una gran vitalitat i sempre al final de curs fem aquest reconeixement amb una copa de cava, amb una petita coca de Sant Joan i amb un brindis que fem amb aquest repartiment de diplomes. Agrair a totes aquestes persones a la seva activitat i la seva aquesta fraternitat tan gran que fan durant tot l'any i com a mínim aquest Ajuntament tenir aquest detall amb elles i ells i esperar que l'any que ve tinguem tant d'èxit com hem tingut aquest any. Tenim horaris de matí i tarda, ja sigui memòria, pintura, ball o gimnàstica o també la marxa nòrdica que fem amb aquestes aventures que fem en diferents municipis. Jo a tots i cadascuna de les persones majors de 65 anys els dic, veniu a l'Ajuntament, pregunteu per les activitats que fem, que crec que donen un plus a la qualitat de vida que tenim a la Llagosta.